Una setmana després que Barcelona fos escollida capital europea del voluntariat l'any que ve, en un acte al Palau de la Generalitat s'ha donat a conèixer la imatge que il·lustrarà els actes que s'hi organitzaran. Obra d'Antoni Camarasa explicita com el teixit associatiu s'entrellaça amb el voluntariat, dues qualitats inherents de la identitat catalana, segons el president Mas. Catalunya seria diferent sense el seu teixit associatiu i sense el seu voluntariat. I no només seria diferent, deixeu-me dir que seria pitjor. Si podem parlar d'una Catalunya millor en aquest sentit, és perquè tenim teixit associatiu consolidat, perquè el tenim cada vegada més posat al dia, també deixeu-m'ho dir així, i a més perquè tenim molta gent que exerceix aquesta voluntat amb ganes d'ajudar en els demés. Per l'alcalde Xavier Trias, la capitalitat europea del voluntariat és un reconeixement important a la tasca, diu, que fan els implicats en les més de 6.000 associacions de voluntaris que hi ha a la ciutat. L'única manera de fer país, de fer ciutat, és creant ambients de convivència i cohesió. Per això es necessiten dues coses, treball, habitatge, i ser capaços de moure tota aquesta gent, capaç de detectar aquelles persones que ho passen més malament. La nit que homenatja el voluntariat s'ha clos amb la música dels intèrprets Assist World Band, un grup amb voluntaris que treballen amb la gent sense sostre.